I el que fem ara és, hem recollit les signatures dels diputats que estan d'acord a reclamar que es faci, i reclamar de la delegada que ens rebi, i que fem una reunió amb ella a efectes de demanar-li explicacions. Document que signen tots els diputats del Parlament de Catalunya i del Congrés dels Diputats espanyol per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i Solidaritat Catalana per la Independència. I és per fer del que estem aquí, per defensar els drets dels ciutadans que no poden ser vexats, humiliats i colpejats per part de la policia espanyola per usar la seva llengua en el seu país.